Veiem ara l'agenda de l'alumne. Aquest mòdul permet al professorat anotar la convocatòria de les proves, de les avaluacions de les seues matèries. I, opcionalment, també permet al professor anotar les dates de lliurament d'aquelles pràctiques o proves més importants. Això sempre sota criteri de decisió del professorat. A la pàgina principal del Whereas podem veure un resum dels esdeveniments propers a 7 dies vista. En tot cas, sempre podem veure l'agenda en global, anant aquí al mòdul a la dreta on fica agenda, i un cop aquí dins podem canviar, tenim diferents vistes, vista diària, setmanal o mensual, on podem veure a futur tots els esdeveniments, tant de proves de matèries com de pràctiques importants opcionals que ha programat el professorat.